Hola, tornem aquí amb una altra recepta. Espero que hagueu provat la recepta dels bunyols i us hagi agradat molt. Aquest cop la recepta serà galetes de mantega. Per fer aquestes galetes necessitarem farina, mantega, sucre llustre, vainilla i llet. No necessitem ni llevat, no necessitem cap altre ingredient. Les proporcions serien 500 de farina, 250 de mantega, 125 de sucre llustre, una polsina de vainilla i 75 decilitres de llet. Val? Jo faré la meitat, perquè si no sortirien moltíssimes galetes i ens quedaríem aquests dies de confinament una miqueta ben posadets, no? També necessitem, sobretot, una balança, una bàscula, val? Perquè aquest cop sí que necessitem pesar els ingredients. No és com els bunyols, que amb un got ho teníem més o menys. D'aquí la farina, tenim 250 de farina, agafarem el sucre, val? Ficarem de sucre 62,5. O sigui que hem d'anar posant i anar mirant la bàscula fins que estiguem al 62. Molt bé. Afegirem la mantega, que l'he posat una miqueta al microones, ja que no l'havia tret abans del moment i estava encara dura. Llavors, posada una miqueta al microones, quedarà la mantega així, com veieu, tubeta. I també hi he posat la vainilla ensucrada. I afegirem la llet, 37 mil·lilitres. Val? Molt bé, ja està. Ja tenim tots els ingredients a dintre del bol i ara només fa falta de començar a amassar-los. Això és superdivertit amb els nens si volen, també. Sobretot, renteu-se les mans moltíssim. I comencem a amassar. Amassem. Veureu que la mantega es va desfent i anirà quedant com una bola, que després la treballarem a la taula. Primer, sobretot, en el bol, perquè si no, en la farina faria un merder. Seguim amassant, ja comença a agafar la consistència, ja comença a lligar-se tota. Veieu que ja la massa se m'està... Un cop ja està així, la trec del bol, la posem a la taula i anem treballant. Agafem la massa, l'hem amassat bastant, l'hem treballada, com si fos plastelina, l'amasseu, treballeu, jugueu amb ella, perquè així es va amassant bastant bé. Un cop la tingueu, jo no tinc corró, que és l'amassador normal que tenen a les pastisseries. Però jo tinc el meu invent, tapo la massa amb paper de forn, agafo una ampolla i l'amasso. He de fer que quedi a una mida més petita que un dit. Si no sabeu com fer-ho, us vaig dir un truquet. El truco. Palillos xinos. Agafem els palillos xinos, agafem la massa, posem palillo xino, tanquem, i aquesta és la mida que l'ampolla, veu? O sigui, més d'aquí no pot ser. Cap aquí, i és la mida que la massa ha de quedar. Un cop està això fet, obrirem, traurem els palillos, no serviran per aguantar, i agafarem motllos. Jo he agafat aquests dos motllos, i llavors agafem els motllos i anem fent formes. Llavors agafem les formes, les anem traient d'aquí i les anem posant amb una safata del forn
una al costat de l'altra. Agafem una altra. Sobretot la massa l'anem posant tota junta, la que va sobrant, Agafem una altra. També hem ficat un paper de forn a la safata. La massa que ha sobrat l'agafem, tornem a juntar-la i tornem a amassar. L'amassem una mica, tornem a posar aquí, al mig, els nostres palillos, tapem l'ampolla i tornem-hi. Jo abans de posar-lo al forn, agafo una mica de sucre, poso la mà i vaig posant una miqueta a cada galeteta, una mica de sucre, perquè després és molt millor el gust. Ara agafem les galetes i el forn i les tindrem a dintre el forn uns 12-15 minuts com a molt. Anirem mirant el forn a una temperatura de 170 o així, 170-180. Jo he ficat aire a dalt i a baix, i els deixaré, ja dic, entre 12, màxim 15. Sempre són 12, es fan en seguida. En 12 minutets tenim les galetes fetes. Obro el forn perquè ja han passat els 12 minuts. Veieu que les galetes ja estan duradetes. Les traurem d'aquí el forn. Agafo un altre drap perquè m'estic cremant. Ui! I aquí. I ara que refredin. Les galetes ja estan quasi fredes. Ara, sobretot, ben guardades, perquè com les trobin us heu quedat sense, les posarem a dintre de la nostra caixa. Cadascú, no sé si teniu alguna caixa de galetes, jo tinc la meva caixa de galetes, ben guardades, tapades, i espero que aquesta recepta us hagi agradat moltíssim. En farem una altra, i bon profit, i com dic, bona cuina.